Bueno, ja hem arribat al programa. Dim que això... Això és la falla Sant Andrés, eh? És la falla Sant Andrés, això, sí, cuidado, això ens podem trobar dintre el, si et fots, dintre com, el rec. Això és com que es fot un xalet a Sant Francisco. Hem arribat al programa 75, estem ja aquest mes de juliol. No ens esperàvem pas, comença... no esperàvem pas, fer 75, no ens esperàvem no, pas, eh? Fot molta calor, fot molta calor, i aquí davant tenim un bar i ens hem plantejat d'anar a fer aquest programa aquí davant, al bar, a la terrassa. El que passa que hi toca el sol i sí, ens hem quedat aquí a la sombra. És de mal televisar. Sí, no? És de molt mal televisar. Abans bé que ens posàvem el sol i tot això, i ara no sé si és que parlo per mi. Em permets dir-te una cosa, que tu que saps que jo t'aprecio i que et tinc amb estima, i que si et fes falta un ronyó, doncs buscaria algú que te'n regalés un. Sí, sí, doncs, gràcies. Aquestes d'això que portes, aquestes són d'una persona, amb tots els respectes i el carinyo del món que t'ho dic, sí, d'una persona que no carda l'om tot el dia, eh? Que no? Que no carda l'om tot el dia. Per o sigui, què? Que no, perquè amb això no pots anar a treballar. No. Amb això només pots estar-te a llocs, per exemple, només pots anar a llocs. Jo, on vas? Vaig a dinar a tal lloc. Doncs vaig amb això, que vaig molt còmode. Sí. Però clar, això no són sabates de seguretat. No. Fixa't si acota, si són de poc anar pels pressos, que no pots anar ni a la piscina, perquè et fots amb els peus molls ah, aquí. Ah, no, això quan se t'ha mullat ja l'has fotuda. I l'endemà hi ha un viver de... No, no, ja les pots llençar. Hi ha roquefort. Sí, sí, ja l'endemà hi ha roquefort, perquè, ja. Perquè a més a més es tornen fortes. Cabrales, cabrales. I fatal, sí, sí. A part sí, dels fongs i tot la... Sí, sí, és veritat. Però no, no. Són d'una persona, Bagués, són d'una persona que es grata els genitals... Doncs mira, fa anys, 14 eh? Hores cada dia. Fa anys que me'ls dec gratar, perquè fa anys que acostumo, i ara aquestes... Però sonaraves la tele amb això, tu. Eh? No. Ah, ah, no, no, no. Ah, això és el que m'hi referia. No, a l'estiu sí, com que no, només surts de, o sortia... Anaves amb els hotels de cinturó navall, amb banyador? Pantalons curts. Pantalons curts, anaves? Pantalons curts, amb sí. Amb shorts. Amb shorts, a la tele sí. Llavors anava amb camisa i corbata. Sí o què? Eh? Sí, sí, i tant. Però ja, la camisa i corbata la posaves allà, no hi anaves no, així a la tele? No, hi anava així a treballar, no, perquè ja, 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 havia sigut la riota. Bueno, però aquests de la faràndula, com que hi ha... Ah, eh? Sí, oh, sí, sí, ja, ara, sí, ara... A l'època que jo parlo, clar, era una altra època. Que home, llavors... era... Però ara no faria res, no, pantalons curts. I ara van amb corbata, amb sabates i sense mitjons. Això el protocol diu que, clar, que no. Que no, que no. Si clar, vas tu... amb trajo, es diu un trajo, eh? Un trajo. Amb un trajo. Em sembla que no es pot dir traje, s'ha de dir vestit d'home, eh? Em sembla que trajo sí, també és incorrecte. Sí, sí, no, perquè clar. Perquè tu ets de l'època... Jo soc de l'època... Del UHF, de l'UHF, quasi. Exacte, de l'UHF. S'agafava per l'UHF... No, TVO s'agafava per l'UHF, clar. Veus, l'UHF, collons, clar, l'UHF, clar, l'UHF. Sí, sí, sí. Amb una tele d'aquelles Philips, blanc i negre, sí, que l'engegaves un avi i foties... Pam! Jo soy un punt negre al mig, eh que sí? Jo em va passar, no fa pas massa, ara amb una televisió, que, bueno, em va començar a sortir ratllat de colors, mm-hmm, i vaig fotre una hòstia i la deixalleria l'any demà. Una Grundig d'aquestes fondes. Sí, és que, a la deixalleria l'any demà. És que abans a les cases havies de perdre 80 centímetres de paret en una habitació per fotre la tele. La tele. Llavors quedava, la gent fotia sempre un rebost, el que sobrava. És curiós perquè el que em sol venia habitualment, on venia a reparar, perquè abans t'ho arreglaven, això ara no. Ara s'espatlla... Aquell que em deia, això és d'ells? Sí. Ve d'ells o és d'ells? No, em diu, sembla que ha rebut un cop aquesta televisió. Va desmuntar, diu, sembla que ha rebut un cop. Que és raro, dic, perquè no l'hem pas tocat. No, clar, que ningú aquí. I clar, llavors tinc el meu net, que li va dir, sí, avi, vas fotre un cop, te'n sí, recordes? Sí. Vas com els mòbils de la gent gran, jo no l'he tocat i mira què em surt. I oita, què va passar? No, sí, que, sí. Ah, poder sí, que li vaig fer un cop, però abans bé s'arreglava. Bueno, no, diu, ara no s'arreglava. Ara no. Més que res que... Diguessis que haig de fer la deixalleria. I era de les planes, ja? No, no era ni d'aquelles tan... Era un entremig, ja, ni ja, això ja, ni allò. Ja. Una cosa rara. Però sí, hi ha moltes cases que han hagut de posar un... Adéu, vagi bé. Han hagut de posar un test en el forat de la tele. Sí, sí. Una maceta, un test, sí, sí, una torratxa... El pessebre va molt bé posar-hi allà, també. Sí, sí. També hi ha gent que inclús... Anava a dir una cosa... No, ara ja es fa però com... No, per no pagar nínxol, saps què? Per no pagar nínxol, ja hi pots enfornar algun parent allà dins, també. Saps què vull dir? Ho fots i ho tapes bé, que no suquegi, sí, ja està. Vull dir, com que també els cremen, vull dir... Què més dona? Poc espai. Què més dona? Fots un forn d'aquests... Fots un forn... Amb quatre totxos d'aquests refractaris, fots un forn allà de pizzas i el mateix feia, i fots la iaia a dintre i a tomar poc. Eh? Sí, sí, sí. Ara pensàvem això dels 75 programes, clar, quan veus els de Sálvame que em porten... 5.000, no sé quants que penso, ostres. Ja, però seria molt avorrit. Ho fan cada dia, cobrant 3.000 euros el tertulià, em sembla. Sí, sembla cada que, dia. Sembla que sí, cada cobrant dia. Cobrant cada dia 3.000 euros. Sembla que sí, eh, que sí. Bueno, ara el treuen, vaig llegir l'altre dia que el treien.
I perquè, no ho sé, ha arribat un moment... I tots aquests periodistes han de buscar feina amb algun... Ah, no, no són periodistes, és veritat. No, ah, és veritat, no, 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 no. No, és que aquests, sortir d'aquí, jo crec que no poden anar enlloc. On podien, treballar. Clar, on poden anar? Si no els hi munten un altre programa d'aquestes característiques, treballar, treballar... No, però jo els hi muntaré un altre programa. És una mica com alguns dels polítics, quan pleguen, anar a treballar, treballar... Mm. Però no és culpa seva, eh? No. Però si estàs avasat a no treballar, no, ara de cop fotre't treballar de cop. Si, si la societat els hi permet fer-ho... Saps la de traumes que hi ha a la gent quan torna de vacances a l'agost perquè s'ha de fotre a treballar? És que faltarien unes prevacances per preclimatitzar-se. És com allò del costó, que quan sortia del fons s'havia de fotre la càmera hiperbàrica per compensar les bombolles d'hidrogen a la sang, no sé quines merdes. No acabaria mai. La gent diu el dilluns hauria de ser festa, perquè, clar, vens del cap de setmana, però, bueno, clar, quan tindríem el dilluns festa, diem, ostres, és que ara potser el dimarts també, no?, perquè... Jo penso que, mira, divendres és el dia dels musulmans, el dissabte dels jueus, diumenge cristians, dilluns ateus, no? Sí, clar, aquests també tenen dret a tenir el seu dia. Dimarts agnòstics... Sí, vaja, que treballi... Dimecres... Que no treballa ni Cristo, aquí. Ah, exacte, exacte, exacte. Que això ja també és microreligiosisme. Sí, també. Perquè podries dir no treballa ni Buda, però has dit no treballa ni Cristo. Això de la religió, de les diferents que hi ha d'arreu del món, també són motiu d'algun programa, eh? Vaja planeta sonats. Això de ficar-nos amb la religió, ens fiquem amb la política i el futbol, és tan complicat que no ho sé. Mira, jo vaig a ficar-me al bar d'aquí davant, que és més fàcil. Sí, doncs va, demana una cervesa per mi, va, que vinc.